Us vull explicar una història de paisatge, una història de territori. Ens anarem a la zona del Bages, estem a Sella-Badal, un celler que des dels seus orígens, a l'any 1983, va decidir fer una aposta clara per recuperar i per treballar i cultivar una varietat que tradicionalment havia estat cultivada a la zona del Bages. Ells han tingut clar que ha de ser una de les varietats que treballen i precisament ens entrauen aquest Abadal Picapoll. Ara estem amb l'anyada 2018 i és un vi que transmet i ens trasllada a una frescor màxima. De fet, des del punt de vista sensorial, ens aporta unes aromes de fruita blanca, flors blanques, notem també els cítrics. És un vi que, a més, quan te'l poses a la boca, et trasllada aquesta complexitat. És un vi amb volum. Un vi que precisament ha estat vinificat en contacte amb les seves lies durant 3 mesos. És un vi que ens el podríem prendre perfectament sol, és un vi d'aperitiu, però també és un vi que ens aguantaria molt bé un peix al forn, per exemple, que ens el prendríem acompanyant, maridant altres productes. Un vi que ens agrada molt i que ha agradat també a molta altra gent, recordant, per exemple, que el 2016 va ser el millor blanc jove dels Premis Binari. És un vi que recomanem i que pensem que disfrutareu igual que nosaltres l'estem disfrutant ara. Així que, salut!